Palafolls. Província de Barcelona, comarca Maresme, població 9.613 habitants, destacat. Vigilat per les runes del castell del segle XIII i en ple delta de la Tordera, el municipi de Palafolls ofereix un ampli patrimoni arquitectònic, històric i modern que s'ha convertit en un dels principals atractius. El llegat de les masies escampades per tot el terme, la biblioteca dissenyada pel desaparegut Enric Miralles o el poliesportiu El Palauet de l'arquitecte japonès Arata Isozaki, autor de l'arxiconegut pavelló olímpic Palau Sant Jordi de Barcelona, són algunes de les joies que sorprenen el visitant, que també hi descobrirà un entorn ric en patrimoni natural. Imprescindible visitar el castell de Palafolls i l'església parroquial de Sant Genís. Visitar el Palauet d'Arata Isozaki. Festa Major. Se celebra a principis de setembre. La festa petita del poble coincideix amb Setmana Santa.